1975 van passar moltes coses. Va néixer el meu cosí, Pink Floyd va entrar un disc molt interessant. Un tal Paquito va fotre la cap que ja tocava. I en Joan Massisa va fer un disc increïble que era Qualsevol nit pot sortir el sol. Un disc que passava a la història. Hi havia moltes cançons i una d'elles és aquesta, que sempre ha quedat una mica amagada darrere de la Qualsevol nit pot sortir el sol, però hi havia aquesta que era El setè cel, d'en Joan Massisa. Història certa dels set cels, set paradisos màgics i encantats. Història certa dels set cels, set nius de pau, de glòria i de felicitat. El primer cel és inventat, el primer gran invent de la terrestritat. El segon cel, imaginat, en una nit d'estiu a la vora del mar. El tercer cel, dins d'un mirall, perfila les imatges d'un món ignorat. I el quart cel és irreal, com un oasi verd en un desert estrany. Del cinquè cel res no se'n sap, no hi ha notícies d'aquest cel tan amagat. I el sisè cel està copiat del cel setè que s'ha engendrat dins el teu cap.